A la primera fila, com a convidat, hi havia aquest home, Javier Zaragoza, un dels fiscals del judici del Suprem. Abans havia estat fiscal en cap de l'Audiència Nacional i ja el 2015 havia ordenat algunes investigacions contra el procés, unes investigacions que després s'han anomenat prospectives. Un dels homes que tenia a les seves ordres és precisament un altre dels protagonistes d'aquest operatiu judicial i policial, un home que també era dimecres a Sant Andreu de la Barca. Es tracta del tinent coronel de la Guàrdia Civil, Daniel Baena, diguem-ho bé, que a més també és el responsable de la unitat de la policia judicial del cos armat a Catalunya. Ell és l'autor dels informes que han cimentat la causa al Tribunal Suprem contra el govern de Carles Puigdemont i que ja uns mesos abans havien cimentat també la causa al jutjat número 13 contra desenes de persones. De fet, aquest dimecres, en l'acte de la Guàrdia Civil, es va retre homenatge a títol pòstum precisament al jutge instructor de la causa al 13. Es tracta de Juan Antonio Ramírez Sunyer, mort fa aproximadament un any. Aquest jutge va iniciar les primeres investigacions contra el govern pels preparatius del referèndum i va ordenar els escorcolls i les detencions a diverses conselleries de la Generalitat el 20 de setembre del 2017. Una altra de les persones protagonistes d'aquella jornada va ser precisament la secretària judicial, Montserrat del Toro, que vol protegir la seva imatge. El seu testimoni ha estat clau per acusar el Jordis pel seu paper aquell dia davant de la Conselleria d'Economia. Va dir que s'havia sentit intimidada, que havia tingut molta por i que fins i tot havia demanat de marxar amb un helicòpter per sortir com fos del Departament d'Economia. La Guàrdia Civil li va entregar una medalla al mèrit. A banda de tots ells, en aquest acte de dimecres a Sant Andreu de la Barca també hi havia representants polítics, com per exemple la delegada del govern espanyol a Catalunya, Teresa Cunillera, el diputat del PSC José Zaragoza o també la popular Cayetana Álvarez de Toledo. De fet, el PP recordareu que va ser el primer partit a parlar de tumults en referència als actes de protesta que hi va haver el 20 de setembre a Barcelona. Però una de les cares que va sorprendre més de veure va ser aquesta que tot seguit veurem a la pantalla. Es tracta d'Ignacio Garriga, diputat de Vox al Congrés. El partit d'ultradreta ha estat acusació popular en el judici al Tribunal Suprem i ja a principis del 2017 havia presentat una querella per sedició i rebel·lió contra el govern de Carles Puigdemont. Però a banda de tots aquests protagonistes d'aquest operatiu policial i judicial que dimecres vam veure a Sant Andreu de la Barca, també hi ha altres personatges que hi han participat, que no eren dimecres a Catalunya, però que han estat d'alguna manera premiats en els darrers mesos. Per exemple, Diego Pérez de los Cobos, el tinent coronel de la Guàrdia Civil que es va encarregar de coordinar l'operatiu policial contra el referèndum de l'1 d'octubre. Va ser ascendit pocs mesos després del referèndum com a cap de la comandància de la Guàrdia Civil de Madrid. Qui llavors era el cap de la Policia Nacional a Catalunya, Sebastián Trapote, ara ja està jubilat, però també va rebre el seu premi. El Ministeri de l'Interior li va entregar una condecoració, una medalla al mèrit que va acompanyada d'un augment del 10% en la seva pensió. I el responsable de la Guàrdia Civil a Catalunya l'octubre del 2017, Ángel Gozalo, també va ser ascendit, en aquest cas a tinent general, i va ser enviat als serveis centrals de Madrid. Hi ha una altra figura que va ser clau l'octubre del 2017, es tracta d'Enric Millo, que llavors era el delegat del govern espanyol a Catalunya. Doncs bé, Millo ha fitxat ara pel govern andalús, format pel PP i per Ciutadans, com a flamant secretari d'Acció Exterior. I tot aquest cartell, Cris, segurament també el podríem completar amb una foto que és ben actual, la dels 1.300 policies nacionals i agents de la Guàrdia Civil que el govern espanyol ha enviat cap a Catalunya, diu, per encarar la possible resposta a la sentència. Gràcies, Jordi.